La tornada de Pedro Martín, expulsat durant la victòria al camp del Prat, serà la nota agradable de la prèvia del duel del Nàstic contra l'Atlètic Llevant. El contrast, però, la porta al lateral esquerre Javi Bonilla, sancionat també per la vermella soferta en la derrota a casa davant el Villarreal B. Han passat dies, però aquella acció ha de servir com a moda d'aprenentatge per als Grana. Encara 10 punts de la quarta plaça. Avís a navegants de Toni Saligrat. Volem ser un equip guanyador i no... i el nom això no ens ho pot donar, el Nàstic, perquè si no guanyaríem tot, per nom, per estructura, per club, per ciutat. No, aquí hem de veure el que fem futbolísticament i hem de controlar tot el que passa amb futbol, però també hi ha un altre futbol que també el tenim que dominar, i aquest, per exemple, com bé dius, és un altre. Bonilla portem 16 partits i porta 2 expulsions. Això de mitjana al llarg de l'any serien 6. Ferran Giné és una de les opcions possibles per ocupar la vacant al cantó defensiu esquerre. N'hi ha d'altres, però totes elles són pagats, segons el mateix Saligrat. Queden 2 jornades perquè la Lliga s'aturi i l'Atlètic Llevant se situa 2 punts per sota dels tarragonins, després d'encadenar 3 derrotes. Bueno, doncs aquesta setmana juguem contra un equip que dels 15 punts que ha tret, 12 són a casa. Perdó, 13 són a casa. 4 victòries i un empat a casa. Té números d'equip de playoff a casa. Que vagin passant les jornades i quan vegem que aquesta muntanya de 10, pues igual és una muntanyeta o no ho sé, però jo ara mateix és que sol mirar-la em fot por. Si me dius tens que pujar, és que no vull mirar això. Un Atlètic Llevant Nàstic que començarà diumenge a les 5 de la tarda.